Hola, estem al Col·legi Sant Bartomeu per a fer-li unes preguntes a Nacho Cardo, el que ha fitxat el Levant. Com et vares quedar al aconseguir ser un jugador del Levant FC? Lo primer me vaig quedar molt content perquè des de xicotet m'agrada molt el futbol i me vull dedicar a això. I això, el primer, molt content i pensar en seguir els majors anys possibles en el club per millorar tot el possible. Com vas arribar a ser un jugador com eres? Bé, doncs, com he dit, des de xicotet sempre m'ha agradat molt el futbol, sempre als patis jugava a futbol, en tot moment estava pensant en futbol, futbol i futbol i al final arriba un moment en què vaig decidir que deixava de jugar amb els amics i volia dedicar-me un poquet més a competir i soc un xic molt competitiu i crec que això m'ha fet arribar on estic ara. Alguna vegada els nervis de l'estudi o del futbol et van fer passar per un mal moment? Està clar que sí, sempre n'hi ha prou nervis en un partit o estar pensant en estàs en un entrenament i estàs més pendent dels estudis, que tens un examen que no has estudiat. I és algo prou complicat, però amb l'edat ho vas superant-ho i se va fer més fàcil i ho pots controlar millor. Com vols terminar la teua carrera futbolística i estudiantil? No ho sé perquè soc molt jove, no sé si vaig arribar, no vaig arribar, estic molt bé, estic molt content i això, i estudiantilment continuar estudiant i intentar dur tant el futbol com els estudis a la part i poder treure-ho tot. Com vas rebre els nous companys i com te van rebre a ti? És algo molt complicat perquè moltes vegades costa encaixar en un nou equip i arribar nou també a un club com el Llevant no sol ser fàcil perquè hi ha jugadors de moltes províncies, de molts llocs d'Espanya i ja de normal tenen un grup fet i a vegades és difícil encaixar, però no he tingut cap problema, tant els companys mai he tingut problemes, són molt xiquets i això, molt bé. De xicotet te creies que anaves a arribar tan lluny? Està clar que de xicotets tots tenim el somni d'arribar a jugar al futbol professionalment i arribar a lo més alt. Sí, sempre he volgut i fa uns anys tampoc una vegada t'adones compte de lo difícil que és, jo no me creia a poder estar on estic, arribar al Llevant i estic molt content per això. Com va començar la teva carrera com a jugador i com creus que va acabar? Va començar això, jugava amb els amics de xicotet i al final em digué meus pares apunten al futbol, m'apuntaren a l'equip de Pobla, a l'Alfara i poquet a poquet continuï jugant i competint i pujant equips. I en quin equip vols retirar-te? No sé on m'agradaria retirar-me perquè ja soc molt jove. Sí que és veritat que m'agradaria poder arribar a jugar al Barça, ja que és el meu equip des de xicotet, però no sé en quin m'agradaria retirar-me. Una pregunta més. T'han insultat alguna vegada al camp? T'ha afectat? Com has reaccionat? Sí, a veure, és una que per desgràcia passa molt en el futbol, és la part més lletja del futbol. Inicialment tens que controlar-te, tens que respirar i intentar que no te perjudique, calmar-te i sobretot prendre una bona decisió. No pots reaccionar contra el rival, ni contra l'àrbitre, ni contra ningú. Tens que tranquil·litzar-te i dir, vale, no passa res, ignorar-ho, tindre un autocontrol, que és dir, vale, estic tranquil, no ho va dir, no passa res, i continuar com si no hagués passat res. Moltes gràcies i aquí finalitzem. Nacho, si pogueres jugar alguna vegada contra algun equip, contra qui seria? Ja he jugat contra molts equips, molts tornejos i tal. Bé, sí que m'agradaria jugar a nivell més europeu i a nivell de tot el món contra equips de fora d'Espanya, però sempre ho he dit, és el meu equip preferit i sempre tinc més ganes, per exemple, al Barça, equips així, perquè són equips grans i te motives més. I com va reaccionar la teva família al descobrir que t'anaves al Levant Club de Futbol?
com vas a reaccionar tu? Va ser una notícia molt bona perquè porto des de xicotet jugant, competint i amb molt d'esforç i meus pares sempre han estat ahí apoyant-me per al que necessite a totes les decisions, sempre me duen ells a jugar i és algo que també me vaig alegrar jo, però ells també un muntó i jo també em vaig agradar. Estic agraït amb ells per això, perquè m'han dut a tot i tot el que ha arribat també ha sigut en part per ells. Si pogueres canviar la teua samarreta, qual seria? Per la del meu equip preferit, que és la del Barça. Moltes gràcies i ja hem finalitzat. De res.